Città Eterna, Città Souvenir és la nova exposició del Mèdul Centre d'Arts Contemporànies que ocuparà les golfes de la Casa Canals els pròxims mesos. El seu creador, Jorge Conde, planteja una reflexió al voltant de la massificació turística i com ha transformat la identitat de barris i ciutats. La protagonista és Roma, però fàcilment podríem establir paral·lelismes amb moltes altres ciutats, unes semblances que en el cas de Tarragona són encara més evidents pel patrimoni romà que ambdós municipis comparteixen. No hi ha una tesi al darrere d'aquest projecte. Jo no dic que el turisme massiu és un desastre. Jo no dic això. Jo dic que el turisme és necessari, el que passa és que com es fa el turisme, no? Com s'organitza, com ho plantegem, com ho relacionem amb la ciutat i amb els seus habitants. Dins del programa de l'exposició de Città Eterna hi haurà també una sèrie de coses, hi haurà també una presentació d'un fotollibre, que això casualment està connectat, un llibre del Jorge Conde, que reflexiona també sobre els usos dels espais i sobre usos d'espais que s'han rehabilitat per a la cultura. Això estarà dins del programa d'Escan. Conde utilitza diversos suports per obrir la reflexió. La fotografia hi té un paper preponderant, però també hi trobem esbossos i obres audiovisuals. Tot plegat ha de servir perquè el visitant s'aventuri a descobrir com era abans la seva ciutat i com el turisme de masses l'ha transformat fins al punt de fer la vida impossible a molts veïns i veïnes. Jo crec que des de l'art contemporani hem de poder fer aquest tipus de reflexió, no hem de tenir por a afrontar els debats de més actualitat i les arts contemporànies ens ajuden. Città Eterna, Città Souvenir ha estat comissariada per Neus Miró i es podrà visitar les golfes de la Casa Canals fins al novembre.